¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta de más de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Aulas y vehículos siempre desinfectadas y libres de COVID. Autoescuela Marcos, Abad Sola 45, Gandía, 96 286 9878, info@autoescuelamarcos.com. Gandhi Bebé, tienda especializada en el equipamiento de los bebés con más de 30 años de experiencia en el sector. Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde. Seat León e-Hybrid es otra historia. It's just a thing of beauty. La Barraca Fallera celebra el seu 50 aniversari. 50 anys d'experiència i tradició al costat de les falles, festes de pobles i grups de dansa. 50 anys vestint indumentària regional, oferint els millors productes dels millors artesans. I enguany, a més d'oferir unes increïbles promocions, obrim el nou espai de nòvies, Lilian Segre, amb la millor moda nupcial del grup Rosa Clara, Aire Barcelona, Alma Novias, Luna Novias i Adriana Alier. Descobrís tot un món d'indumentària i de nòvies al carrer Sant Francesc de Borja, 65, de Gandia. Servicios y automóviles SEAT en Gandía, Grace Moda, Autoescuela Marcos, La Barraca Fallera, Gandhi Bebé y Farmacia 24 Horas. Patrocina este directe. We'll be right back.
Hola, molt bona nit a tots. Ens trobem ja en l'últim dia de falles ací a Telesafor per a retransmetre en rigorós directe, en alta definició, la crema de la falla Plaça del Mercat. Un dia, el d'avui, que no és 19 de març, que és 5 de setembre, però que sembla molt per l'ambient, per les ganes, per l'il·lusió, per la gana de festa que tenen tots i totes, tots els fallers i totes les falleres de la ciutat de Gandia i també dels envoltants. Un dia, el d'avui, en el que anem a conèixer de primeríssima mà i anem a intentar portar-los a totes les seues cases, també a través, ja saben, de l'streaming a telesafor.com, anem a intentar portar-los, com deia, bueno, la il·lusió de la crema de la falla Plaça del Mercat. Avui es tanquen en esta crema de la falla Plaça del Mercat, avui, 5 de setembre, es tanca un exercici faller que podríem dir és l'exercici faller més llarg de la història de les falles. Va començar el 20 de març, podríem dir, del 2019 i acabarà el 5 de setembre del 2021. Estem parlant que des de l'última crema han passat aproximadament 29 mesos, més de 700 dies des de que es cremara per última vegada una falla a la ciutat de Gandia, sempre parlant de monuments majors com el que anem a veure avui. Avui és un dia molt especial. Avui creguem que tornem a fer història perquè les falles de Gandia van a tancar un cicle que, entre altres coses, ha tingut molts altibaixos, però ens quedem en el positiu, ens quedem en la part més positiva que té aquest exercici faller 2020-2021, o diguen-li com vostès vulguin. Avui no estaré soles, estaré molt ben acompanyat, entre altres, com no podia ser d'una altra forma, estarà amb nosaltres. En tot moment, tenint als protagonistes i a les protagonistes, a les persones més properes, sempre amb nosaltres, José Vicenç, que jo crec que ja està sentint-nos. Sí, Marc, molt bona nit. Benvinguts a tots des de Telesafor. Volem enviar un missatge a tot el món que està veient-nos a l'altra banda de la televisió i, sobretot, ens han enviat un missatge des del Departament d'Urgències de l'Hospital de Gandia, que estan tot el món veient esta crema en directe. Ens acaben d'enviar un missatge, així que volem saludar a tota la gent que està treballant a aquestes hores de la nit i durant la resta d'aquest 5 de setembre ahir, en l'Hospital de Gandia, que bona falta es fa i ses ànims per parte así de Telesafor. Nosaltres así en esta explanada a peu de falla anem a contar tot el que vaja passant moment a moment, els protagonistes, les reines de la comissió de la falla Plaça del Mercat, així com el pirotècnic, parlarem en la pirotècnia Aitana, que s'encarregarà de la crema d'esta comissió de la falla Plaça del Mercat. Estem a uns minuts tan sols per a que comença esta gran crema i nosaltres volem contar-ho tot en directe. Si ens permets, Marc, anem a parlar ràpidament en un dels pirotècnics de la pirotècnia Aitana, que va disparar esta nit especial, esta crema de la falla Plaça Mercat. Bona nit. Bona nit. Bueno, contar-nos un poc breument què és el que anem a veure, què és el que va sorprendre'ns esta nit la pirotècnia Aitana. Es començarem unes caixetes durant molt de lloc i després ja la crema en si. Sabeu més o menys com serà la crema, de dalt a baix, de baix a dalt? Es comencem per dalt. Per dalt. Intentarem que siga per dalt. El que passa és que no hem pogut arribar a estar dalt tot, però intentarem que siga per dalt, a veure com queda. Serà ràpida, serà Lenta, tranquil·leta. Sí. Per a gaudir-la, sí, no? Per a disfrutar-la. Sí, hay que disfrutar-lo. Tenemos muchas ganas de disfrutar-la. Bueno, pues está todo ya preparado, ¿no? Casi, acabando. Tenéis ganas de que ya sí. acabe esto. Muchas, no, ganas de terminar, no. De que acabe, no, de que empiece un nuevo ejercicio, ¿no? Efectivamente. Muy bien. Y que todo vaya a tope. Normal, ¿no? Tener, bien. Como siempre, todos los años disfrutando del fuego. Muy bien. Bueno, també volem, no sé si tenim temps, Marc, podem parlar en cap de bombers del parc de bombers de Gandia, que també estan preparant este dispositiu. Anem a veure si podem parlar en ell ràpidament. Hola, bona nit en directe, Telesafor. Quin és el dispositiu que esteu preparant per a este especial, per a esta crema especial de la falla Plaça del Mercat? Bueno, pues una falla amb característiques especials. Aleshores anem a fer un parell d'instal·lacions en molt de caudal per a protegir el que és els riscos, en este cas la façana de l'Ajuntament i l'edifici colindant a la falla. Està tot previst, més quan quedarà per a que comenci la crema? Tenim previsió el 10 i mitja i a partir d'ahir bueno, pues, anem a veure si es coordina entre fallers, escoeters i nosaltres, i nosaltres quan estiguem a punt ja comunicarem al personal perquè pugui fer la falla. Pues que vaja molt bé esta nit. Imagina que tindreu més falles per cremar, no? Sí, sí. Fem un dispositiu
Son varios equipos y fem dos falles cada equipo, pero tiene solvencia y seguretat, sobretot. I a més, imagina que alguna unitat d'alguna població colindant haurà ajudat en esta nit de la crema de Gandia? Sí, sí, correcte. Ha vingut companys d'Oliva, ha vingut companys de Cofrens, que els tenim així en el nostre camió, i han vingut també un company de Cullera. Molt bé. Pues molt que vaja molt bé d'esta nit i que vaja tot bé, espectacular. Gràcies. Adéu, gràcies. Gràcies, ahí està, la unitat de parc de bombers de Gandia. Marc, si vols, i si tens algú, de moment nosaltres, de moment ho tenim ben cobert, però després tornem, eh? Efectivament, estarem ben atents. Tu, en qualsevol moment, ja saps, José Vicenç, pots demanar pas i comencem i parles amb qui tu consideres. Ui, com deia, anem a... I com hem dit ja en diverses ocasions, anem a veure cremar la falla Plaça del Mercat, una falla que ha portat com a lema este any Planeta Brut, Planeta Brut, negoci net. Una falla de Pere Baena, un artista faller, bueno, conegut internacionalment, podríem dir, encara que és evident que parlem d'un àmbit geogràfic de la Comunitat Valenciana. És un artista faller que, a més, no sols és artista faller, sinó també és artista foguerer. Fa moltes fogueres també en les festes de Sant Joan d'Alacant i és conegut infinitament perquè sempre sol portar-se algun dels grans premis, ja no sols així a la ciutat de Gandia, sinó també a la ciutat de València o en les fogueres d'Alacant. Estem parlant d'una falla que reivindica, com no pot ser d'una altra forma en aquesta ocasió, bueno, pues, està en contra de la contaminació, parla de l'escalfament mediambiental. És més, el seu principal monument diu que estan parlant de Planeta Brut, com deia, negoci net, i diu ja l'escalfament global ens arriba a l'engonal. És una falla, bueno, que molt reivindicativa un any més i que a més ha tingut, bueno, pues, moltes escenes que totes elles van relacionades amb el món de l'escalfament, de la contaminació, etc. Una falla que va aconseguir el tercer premi en la secció especial, però que a més va aconseguir l'Enginy i Gràcia, el Premi d'Enginy i Gràcia en secció especial major. Per la seva banda, en falla infantil, la falla de la Plaça del Mercat va aconseguir també el tercer en secció especial. I a més, aquesta falla té una curiositat, i és que coneixeran que les falles majors de tota la Comunitat Valenciana, de tota la província de València, per a ser més exactes, entren a concurs en l'ús de valencià en l'escena festiva. És un premi que es dona des de la Generalitat Valenciana i són moltes i moltes falles per tota la província de València i part de la d'Alacant en les que bueno, es dona un premi, com deia, per l'ús del valencià. Bueno, pues, la Plaça del Mercat, la falla Plaça del Mercat, la que veurem avui cremar, ha sigut premiada amb el Premi 74 de la Generalitat Valenciana, com deia, de la promoció de l'ús del valencià en l'àmbit festiu. És una falla, torna a recordar, molt reivindicativa i que, bueno, pues, des del principi i ja quan es va intentar crear a partir del mes d'agost, més o menys, del 2018, i fins que s'hauria d'haver plantat el 2020, bueno, pues, no havia perdut gens de vigència d'actualitat i que a dia d'avui, a 5 de setembre del 2021, continua amb una vigència extraordinària. A més, és una falla que, com deia, ens parla de la contaminació, de com estem escalfant el medi i el planeta i estem pujant de graus i canviant la temperatura global del món. I precisament jo crec que avui estem vivint a les nostres cars, en les nostres pells, com estem vivint precisament que les temperatures que estem vivint són extraordinàries. Per exemple, vaig a llegir-los literalment com presentaven la falla a la Plaça del Mercat. Deia, des de dalt del monument, la dona calladament guaita un futur més calent en tot el planeta Terra. Ara, en mans de quatre folls que ens han declarat la guerra omplint-la de CO2. Això és precisament el que parla, no? El monument, l'escena central de la dona del Calafal que podem observar en esta Plaça del Mercat. Una plaça que, bueno, ara mateix són les 10 i 19 minuts i que, bueno, en breus moments començarem a viure ja en primera persona la crema d'esta falla. Ja ens han explicat des de la pirotècnia i també el cos de bombers que estarà avui present en esta crema. Bueno, la intenció
és que comenci a cremar de dalt cap a baix. Marc. En tot el parafal. José, clar, dis-me. Sí, tenim protagonistes, te cride, perquè tenim protagonistes. Tenim a un fum de gent que, això sí, en totes les mesures de seguretat que estan cobrint-se des de la policia local i membres de la seguretat ací a la ciutat de Gandia, nosaltres anem a parlar amb gent que està ací, a peu de falla, per a veure en directe esta crema de la comissió de la falla de la plaça del Mercat. Pues de seguida anem a parlar amb algun curiós, curiosa, que tal vegada siga d'ací de la ciutat o siga de fora. No sé, ya en turistas, estén en plena temporada de estío. Buenas noches. Hola, buenas noches. Sí, nosotros somos de fuera, sí. ¿Sois de fuera? ¿De dónde sois? De Madrid, de la Sierra. Bueno, se ha pillado esto de las fallas un poco improvisto, ¿no? Al revés, o sea, teníamos mucha ilusión por poderlo ver, porque si no es verano, que siempre venimos aquí, en temporada de las fallas no puede ser. Claro, son unas fallas atípicas, han sido unas fallas diferentes, sí. Pero de todo lo que habéis visto, que es más o menos lo que os ha gustado, aún falta la crema, pero ¿qué más o menos? El tamaño de todas las fallas. Y la Needle Fog también. ¿Os ha gustado? Sí, ha sido espectacular. Bueno, y en cualquier caso, ¿vais a volver a estas sí, fallas? Sí, si pudiésemos, sí. Es verdad que la fecha que suele ser en San José no nos cuadra en marzo, pero vamos, ahora las estamos disfrutando todos los días. Bueno, pues es una experiencia más que os lleváis. Sí. Espero que volváis en alguna ocasión, sobre todo con los más peques, ¿no? Sí. ¿Te lo has pasado bien? Sí. ¿Sí? ¿De verdad? ¿Habéis combinado playa y fallas? Sí. Lo nunca he visto, yo creo que eso es un poco histórico. Muchas gracias, muchas gracias. Veïns de la ciutat de Madrid, per exemple, com s'han dit, no? Turistes que venen, que casualment tenen la data de vacances al mes de setembre i aprofiten l'oportunitat per a vindre a la ciutat de Gandia, ja que estem en falles en ple mes de setembre. Anem a parlar amb més gent, si te pareix, Marc. Perfectament. Tens temps? Bé, perfecte. Sí. Pues anem a parlar amb més gent, que segur... Hola, buenas noches. Hola, ¿qué tal? ¿De dónde sois? Yo de Gran Canaria. De Gran Canaria, ni más ni menos, Marco Oliva de Gran Canaria. Bueno, ¿y qué tal? ¿Qué te parecen las fallas? Estupenda. Me ha dado pena que no se hayan celebrado como se tienen que celebrar o como yo he oído, pero vale la pena. Bueno, o sea, han sido unas fallas atípicas, pero exacto. Bueno, ¿lo habéis vivido? ¿Cuál es el acto con el que te quedarías si has vivido algún acto en especial? La mascleta. La mascleta, es lo que más te ha gustado. Sí. Bueno, aún falta la crema, ¿no? Ahí vamos, ahí vamos. Y más que hay por toda la ciudad, con lo cual van a disfrutar toda la noche, ¿no? La hemos disfrutado, aunque haya sido diferente. Diferente. Atípicas, pero al mismo tiempo bastante festiva. Ha valido la pena. Bueno, pues espero que volváis pronto. Gracias. Volveremos un marzo. Sí, para disfrutarlas de verdad. Muchas gracias. Desde Gran Canaria, ni més ni menys. Nosaltres tenim a la banda de música, sí, propet. No res, parlarem amb les reines de la comissió i el president, Julián Toledo, que ja està esperant-nos. Perfecte, José. La veritat que és impressionant el caràcter internacional que està, o nacional almenys, no? Que està agafant aquestes falles i que s'aprofita d'aquestes noves dates, no? D'aquesta setmana fallera atípica, la primera setmana de setembre, per a també apropar-se. No? Jo crec que és molt important i molt interessant el que està aconseguint que les falles es complisquen aquest any en aquesta primera setmana de setembre. Gent del centre del país, gent de Gran Canària que està ara mateix a Gandia vivint en primera persona el que segurament en març podria ser impossible per allò del tema de les vacances. Bueno, com estem contant-nos, avui estem ací a la plaça Major, a la plaça de l'Ajuntament, podem dir-li com vulguin, per a viure la falla del mercat i, entre altres coses, pues ja saben que estem també gràcies a empreses que volen que aquesta imatge arribi a totes les cases. Una d'elles és Excavaciones Sant Fèlix, una empresa dedicada, bueno, a l'excavació, demolició i transports i serveis de la construcció en general. Més de 50 anys de trajectòria, més de 50 anys en el sector, fan d'Excavaciones Sant Fèlix la seva empresa de tractament i gestió de residus. Jo, si tinguera que tractar residus, no ho dubtaria i aniria a Excavaciones Sant Fèlix. També estan amb nosaltres una empresa de reformes que ara cada vegada són més necessàries en certes zones. No? Estem parlant molt bé d'Estilar Reformes. És una empresa de reformes integrals. Saben perfectament el que necessiten vostès a les seues cases i per ahir trobar la felicitat de la seva vida. En Estilar Reformes ho tenen ben fàcil i sols han de cridar a Susana Ramon o a Òscar Simó, els telèfons que tenen en les seues pantalles, per a que els facin un projecte de reforma en la seva casa, en el seu pis, on vostès consideren, i estic segur que acabaran encantats. Estem
a la Plaza Major de Gandía y yo creo, José Vicens, sí. Estás molt ben acompanyat. Molt ben acompanyando, moltíssim bé acompanyat amb el president de la comissió de la Falla Plaça del Mercat i les seues reines de la comissió que aquest any van a cremar esta falla, esta bonica falla de la secció especial, com bé has dit. I tenim així el seu president, Julián Toledo. Bona nit, Julián. Molt bona nit a tots vosaltres. Bueno, estàvem parlant fora de càmera que ha sigut unes falles millors de lo que pensàvem, eh? La veritat que molt millor de lo que ens esperàvem tots. La veritat que molt contents de poder haver disfrutat d'unes falles atípiques, però amb molta humitat i molta calor, però per a record. Bueno, i el somni de totes elles, no?, que s'ha complit, no?, el poder haver disfrutat dignament d'unes falles que elles s'ho mereixien i, bueno, al mateix temps la comissió també. No? La veritat és que va ser molt dur per tots, un dia 10 de març del 2020 que ens traien a les portes de fer la festa gran. I després de quasi 18 mesos, que mai no pensàvem que podíem aguantar fins tant, poder cremar-ho, poder finalitzar un exercici, era molt important tot per elles i per tota la comissió i per tots els gandians. Bueno, pues ara ja està ahí i ahí, Elvira, bona nit. Bona nit. Bueno, com estàs? Com te trobes? Jo crec que tens ahí un cúmul de sentiments trobats. Al mateix temps, tu has viscut ja este moment, però ara tornes a repetir i d'una manera jo crec que increïble, perquè jo crec que el que avui i el que esta nit va a passar mai en la vida va a tornar a passar. A ver, aunque ya he sido, los sentimientos están ahí. Una fallera cuando quema y eso pues es, lo lleva en el corazón. Entonces yo tengo claro que lloraré, aunque sobreviviré a esto otra vez, pero lo voy a disfrutar. Las veces que hagan falta, ¿no? Mientras te lo pida Julián, lo que haga falta. Mientras me lo pida Julián, lo que haga falta, sí, señor. Muy bien. Bueno, las demás acompañantes, la reina del foc de la festa, las niñas infantiles, que además están de comunión, la reina del foc infantil. Anem a parlar amb ella. ¿Cómo te digo? ¿Cómo te llamas? Ángela. Ángela, ¿has hecho la comunión? Sí. Y de paso te has puesto la banda y a quemar tu fallita, ¿no? Sí. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo te encuentras? ¿Cómo has vivido estas fallas? Muy bien. Muy bien, ¿no? Con calor, pero bien. Con mucho calor, ¿eh? Con mucha calor. La reina de la falla. Claudia, ¿cómo estás? Molt bé, molt emocionada. Has viscut les falles que tu volies viure? La he viscut, sí. Les has viscut. Totes, no? Totes les heu viscut. Encara que, com parlaves en Elvira, nosaltres ja hem sigut reines de falla i este sentiment no s'esborra mai. O sigui, qui és faller 100% té el cor. Vamos, encara que estiguem en Covid, això ha sigut inefable, vamos, increïble. La reina del foc cremarà esta bonica falla que s'anomena, te'n recordes? Planeta Brut Negoci Net. Planeta Brut Negoci Net, la reina del foc en breu cremarà esta falla per posar punt i final a este exercici, començarà un altre nou, però vosaltres sempre ja recolzant la comissió, no? Per supost, sempre, sempre. I repetiríem. Repetiríeu, clar que sí. Julián, que vagi molt bé esta nit de la crema. Moltes gràcies a vosaltres, com sempre. Així teniu a vostra casa i esperem que... El any que ve estarà així. A partir de demà ja comencem a este exercici un poquet més curtet i a partir de demà ja a preparar el projecte 2022. Molt bé, pues ara gaudiré en la comissió i a passar estos últims minuts de la millor manera. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Julián Toledo, president de la comissió. I crec que ja tens ahí protagonistes molt importants. Així és, José Vicens. Estem ja molt ben acompanyats així al set que ens han preparat des de Telesafor. A la meua dreta veuran a l'alcalde de l'Ajuntament de Gandia, José Manuel Prieto. José Manuel, molt bona vesprada. Bona nit, què tal, com esteu? Bueno, bona vesprada, bona nit, ja, sí. Ja estem en el xip de la vesprada encara. Molt bona nit, José Manuel. Ara parlarem, també estem amb Nacho Arnau, regidor, entre altres coses, també de falles. Molt bona nit, Nacho. Molt bona nit. I també ens acompanya Sandra Faus, fallera major de Gandia des de 2020-2021. Molt bona nit. Bona nit. Bueno, primer que tot, per aquest ordre que hem començat també, continuarem. José Manuel Prieto, alcalde de Gandia, conta'ns un xicotet primer balanç del que serien aquestes falles tan atípiques i tan especials. Bueno, un agraïment, vaig a per davant l'agraïment a vosaltres, als mitjans de comunicació, als equips, les brigades, els regidors, els fallers i les falleres. Jo crec que així està Sandra com a representant de tot un col·lectiu que ho ha fet irreprochablement bé. Jo crec que ens havíem marcat un repte que era tancar un exercici d'una manera digna, ara que les normes ens deixen tancar l'exercici, i tancar-lo en la manera com hem viscut estos mesos, sense oblidar el que havíem passat. I jo crec que ahir hem estat absolutament conscients de quina era la realitat, de com podíem celebrar, i hem fet unes falles, a banda de les falles que ens deixava fer la norma i ens permetia fer la norma, les falles que amb trellat i amb responsabilitat podíem fer, ja ho vam dir en la crida, era el moment de la responsabilitat entre el col·lectiu, i ja heu vist com ha funcionat de bé la contingència en els casals,
com en els carrers, perquè no podem concentrar grans afluències de persones en un mateix espai sense protecció i sense la elemental contingència i seguretat. I crec que això ha funcionat bé. Crec que hem d'anar caminant cap a una progressiva normalitat i ahí està la metàfora de les falles, ja ho vam dir també en la crida. El renàixer, el recuperar-nos després d'uns mesos molt durs i tot el que suposa cremar el que anem a cremar avui, que és cremar tot un temps difícil del que ens hem alçat, i crec que la metàfora és perfecta com a recuperació i tornada a la normalitat, encara que molt progressiva. Així és, José Manuel. Bueno, un segon, ara en seguida et pregunto, estan començant ja a tirar els primers focs d'artifici previs precisament al que serà la crema de la falla plaça del Mercat. Nacho, estàvem escoltant a José Manuel Prieto i la sensació també és que som, o hem sigut, jo crec, exemple també del que es poden disfrutar unes festes o unes falles en qualsevol àmbit amb responsabilitat, no? Sí, com diria bé José Manuel, això avui tenim la culminació d'un treball, que ja portàvem uns mesos treballant junt als representants de la Federació de Falles, els presidents també de les falles, de com podien fer aquestes falles, de com podien disfrutar-se, sempre respectant les mesures de seguretat, i crec que la gent ho ha pogut comprovar, com les comissions s'han organitzat els seus casals, a l'aire lliure, en la via pública, en les carpes obertes, en taules limitades, en el número limitades a 10, complint les normes de l'hostaleria, gel hidroalcohòlic, i crec que això ha cridat l'atenció inclús als turistes, de com que bé s'havien organitzat, no? I crec que tenim que donar l'enhorabona perquè crec que hem complit tot en la mesura de lo possible les normes que ens havien imposat, i després els actes de falla han sigut, ja heu vist, un poc peculiars, però han sigut uns actes que jo crec que han sigut tots molt bé. Impressionant, este primer castell de focs que acabem de viure en la plaça major de la falla de Plaça del Mercat. Nacho, estàvem comentant, no?, de l'eixa responsabilitat. Crec que més o menys s'ha pogut sentir, no? Carpes obertes, gel hidroalcohòlic, responsabilitat dels fallers, mascareta per tot arreu. Unes falles exemplars, ja havíem dit, no? Jo crec que sí, que s'ha pogut comprovar, com dia de abans, pues, s'ha pogut comprovar que els falleros van agafar un compromís, i aquest compromís ha sigut portat a terme. Efectivament. I acabem de veure ara mateixa com la reina del foc de la plaça del Mercat, Àngela Serrano, era la infantil, i Clara Castan, la major, ha obert la crema de la falla del Mercat. Espectacular, la veritat que espectacular. Sandra Faust, fallera major de Gandia. No sé si estàs ara mateixa molt emocionada. Ara estic millor, però la veritat és que està tota la processó aguantant les llàgrimes, i al final, al arribar a l'església del Raval, ja està ahí, ja no ha pogut més. Has caigut, ha vingut tot amunt, imagina. Perquè al final hem de ser conscients, no?, que amb aquesta imatge, que com bé deia José Manuel Prieto, metàfora de la vida, no?, metàfora del que ha sigut també esta Covid, amb aquestes imatges s'acaba també un regnat. Sí, aquesta setmana ja anirem a casa de la següent, no? I res, tinc un poc de pena, però vamos, el cicle té que seguir, i em queden que he tingut unes falles Covid, però han sigut genials, he tingut tots els actes, els he gaudit al màxim, i vamos, vaig a quedar-me en això, en tots els moments viscuts. Evidentment, a més, eres de les poques o la única que ha viscut actes per partida doble, com és el cas de la crida, per exemple. Sí. Bueno, m'imagino que això també farà il·lusió, no? Clar, viure la crida sí, viure la crida allà,
Bueno, no està, està molt bé també, no? Mira, del regnat més llarg de la història. Efectivament, efectivament, així és. Sandra Faus, com deia, fallera major de Gandia. José Manuel Prieto, alcalde de Gandia. Bueno, estem veient ara mateixa, com bé deies, i m'agrada molt que hagis fet aquesta comparativa, no? Això és una senyal també del que va passar o esperem que passi en la Covid, no? Sí, anem cap a una etapa de recuperació econòmica, però no era solament la recuperació econòmica. Jo crec que quan parlàvem de tancar un exercici en dignitat, també ens referíem al cicle dels sectors econòmics que viuen de la possibilitat de fer festa. Jo vull que en recordar-me de tots aquests sectors que al llarg de 18 mesos no han tingut pràcticament cap ingrés i necessitaven la certesa d'una data per a celebrar les falles en seguretat, per a tancar un exercici i per a veure escenes com la que estem veient. Jo crec que no n'hi ha ningú poble en el món que exemplifique com nosaltres la metàfora de la vida, que és fer foc de les cendres d'un projecte, d'un moment tràgic, d'un moment trist. N'hem viscut un moment molt complicat, ha hagut gent que ha patit moltíssim, famílies que han patit les urpes de la malaltia en primera persona. Sí. I aquestes flames, aquest renàixer, és també el començament d'una etapa que, a banda d'aquest component de recuperació econòmica, suposa també recuperació emocional de tot un poble, d'un poble com els valencians, que vivim i entenem la vida en el cicle del foc. I esta meravella és única en tots els pobles del món. Efectivament, acabem de veure ara mateix, en aquest mateix moment, com que hi ha noms ni noms, i jo crec que era la imatge perfecta per a les paraules perfectes de l'alcalde José Manuel Prieto, que com deia, no? Tornem a renàixer, i demà, 6 de setembre, segurament serà ja, no? O pràcticament començarà el nou exercici. Es deia el pirotècnic de Pere Baenas que volien fer una crema tranquil·la, relaxada, lenta. No sé jo com l'esteu veient vosaltres. No, jo crec que la crema va perfectament, eh? Estic donant-me compte que feia ja temps, és veritat, que no veiem aquestes imatges. Aquestes imatges és tancar un cicle i començar, com bé deia Sandra, demà un nou. I crec que ja ens ho mereixem tots i també que ahir se cremen pues, els mals sons que hem tingut en el Covid-19 i estaves, que comencem a viure ja. Estaves comentant el temps, ho he calculat esta vesprada antes de vindre. Parlàvem de 19 mesos des de quan hauria haver sigut les últimes falles, però és que de l'última crema estem parlant de 29 mesos, més de 700 dies des de que es va viure l'última crema, des de que vam veure aquestes imatges en televisió, en directe, on siga. Quasi 800 dies han passat, José Manuel Prieto, des de l'última vegada que visquem això. I tot el que hem viscut, la capacitat de la ciutat de la resiliència, no? Les falleres majors el dia de la crida deien això de la resiliència, i és cert, hem sigut una societat capaç d'afrontar una adversitat, i una adversitat que jo crec que generacions de nosaltres no havíem viscut mai. Però es tracta, ja ho deia també abans, d'una tornada progressiva a la normalitat. La normalitat costarà encara molts dies més, probablement igual que els dies que hem estat sense viure una crema. Però hem d'acostumar-nos a viure, igual que en les nostres rutines diàries, també les escenificacions del que som com a poble o com a societat, d'una forma distinta. I crec que Gandia, els fallers, la societat, han estat a l'alçada. Efectivament, ahí vegem a tota la comissió fallera de la plaça del Mercat, emocionada, abraçant-se, i també tota l'acord de Sandra Faus amb ella al centre, fent-se eixa foto. I si ella la tenen ahí, és perquè també s'ha sentat amb nosaltres la fallera major infantil d'aquest llarg regnat. Alba Ramon, molt bona nit. Molt bona nit. Bueno, últim dia d'esta setmana estranya, típica fallera. Com has viscut aquest últim dia de falles? Molt emocionat i amb tristor, no? La veritat, perquè hem esperat molt i ha valgut la pena, la veritat. Hem passat molt bé. Ha valgut la pena. Jo crec que em queda amb aquesta frase, Alba, perquè després de tant de temps, tornar a veure cremar una falla, la veritat que a tots està posant-nos la pell de gallina. No sé si has pogut veure també alguna falla infantil cremar, ara ja a les 8 i mitja, o no has tingut temps? No, estava dutxant-me i dinant, sopant. I sopant. És que heu acabat també relativament tard, comparat en aquests nous horaris, que crec recordar jo que en les últimes falles ja es van avançar un poc amb la petició, si no recorde mal, també de la República Argentina, per a també arribar a més gent. I bueno, este any, evidentment, i per obligació, ha de ser en un horari diferent. Ara parlarem també en breu en Telmo Gadea. A poder ser també m'agradaria que es veguera la samarreta que porto, que jo crec que és impressionant, la samarreta de Telmo Gadea. A veure si la podem traure en breu. Però ja per acabar, si vols també el deixe ja, que també vagis a gaudir d'esta crema, Sandra, Alba, perdona. Bueno, s'acaba un exercici
però també comença un altre nou i també tu estaràs ahí ajudant, m'imagino, a la que siga Fallera Major Infantil del pròxim regnat, no? Sí, clar que sí, desitjo el millor a la nova Fallera Major Infantil i Fallera Major i que se ho passin superbé perquè passa molt, molt ràpid. Efectivament. Bueno, ja estem veient a Telmo Gadea, president de la Federació de Falles, amb aquesta samarreta tan curiosa i que també amb aquest toc de sentir de l'humor també que tan necessari és en uns moments no, tan complicats com els que hem estat vivint. Ara en seguida parlem amb ell, però jo no sé fins a quin punt, i ara ja pregunto a Nacho i a José Manuel, al regidor de Falles o a l'alcalde de Gandia. Bueno, ara hem acabat un any, diguem, faller. Demà o esta setmana o en breu començarem un altre i passarem del més llarg de la història al més curt de la història. Jo no sé este canvi com va viure's dins de, bueno, en este cas la regidoria de Falles o l'alcaldia, com va viure's un canvi tan exagerat? Pues igual tindrem que treballar un poquet més ràpid que altres exercicis, però bueno, pues estem acostumats al moviment, no? I a estar sempre en la bretxa i intentar solucionar els problemes. Sí, serà efectivament del més llarg, com tu bé dius, passarem al més curt, però bueno, està tot ja previst, la Federació de Falles té els seus tempos i jo crec que no n'hi haurà cap problema i esperem que aquesta normalitat, aquesta nova normalitat, siga encara més normal, valga la redundància, i puguem celebrar unes falles del 2022 d'una manera ja un poquet més distinta, en uns actes ja retornar algun acte com el que es vivia així, pues els premis, l'entrega de premis, ojalà se puguin entregar els premis així en la plaça Major, ojalà se pugui fer la crida així en la plaça Major, o sea, que tornem a la normalitat. Jo crec que tot apunta a això, crec que la vacunació està anant molt bé, la incidència també, entonces jo crec que d'ací a març podem viure unes falles en total normalitat o almenys en quasi total normalitat. Com qualsevol faller, jo crec que diria ara mateix, qualsevol faller, tenim a la Mare de Déu allà al costat, bueno, pues que ensenga, no? que t'hagi sentit ara i que pugui complir-se aquest pronòstic per al pròxim març, que tanta incertesa té com ha tingut també este setembre, lògicament. No? Telmo Gadea està allà amb nosaltres, com deia, aquesta samarreta tan especial que jo crec que ha fet la Federació de Falles de Gandia amb el logo, amb el Covid, amb el Covid de neu i amb les falles de Gandia. Telmo, també feia falta, no?, aquest toc d'humor i aquesta part de tornar amb gràcia i amb ganes, no? És que, efectivament, si les falles no són sàtira, ironia, i burlar-nos, així n'heu de clar, burlar-nos de les coses que ens fan mal, què són les falles? No són res. Així és. Com has viscut? Ja hem acabat, pràcticament. Com has viscut aquestes falles tan estranyes? Quin balanç fem? Bueno, yo, l'alcalde i tu som més jovens, però Nacho i jo, que ja pintem més d'una cana, estes falles són com la cançó de Sabor de Amor. Recordeu aquesta cançó? Que diu, amarte és com comer naranjas en agosto i uvas en abril. ¿Vale? Naranjas en agosto i uvas en abril. Pues això són falles en setembre. Però la cançó continua dient-se Sabor de Amor. I Sabor de Amor és el que tenim per les falles. Un amor... jo crec que immensurable per la nostra festa, per la nostra tradició. I mireu les xiquetes eixes. Quan me diuen a mi que no se podia fer falles en setembre, que era una barbaritat, que les falles tenien que ser en març o no tenien que ser, jo els dic que respecte la seva opinió, però que la gent del carrer no me diu això. La gent el que pensa i la majoria de les falleres que tenim així vestides i els fallers és que portàvem any i mig sense tindre falles, i Gandia necessitava les falles. El poble necessitava la seva festa, i els fallers necessitaven manifestar-la de la forma més tranquil·la i més sensible possible, però sense abandonar la nostra festa mai. Bueno, m'encanta aquesta comparativa amb la cançó de Sabor d'Amor. José Vicenç, crec un segon... Crec que tens algú, estàs amb algun convidat, amb algú especial, conta'ns. Estic en l'eufòria de totes les falles de la falla a Plaça de Mercat que estan ara mateix, que s'inicien les dues reines de la comissió. Bueno, que espectacular, eh? Quina falla teniu ací? Quina falla tenim, gràcies a tot. Gràcies a tot el món que ha vingut ací. Com han viscut esta crema? Molt bé. No, alegre, no? Molt alegre. Perquè demà tornareu a la falla, segur? Crec que sí, segur. Bueno, Julián, s'acabó, no? Demà, quina és la fulla de ruta de la falla a Plaça de Mercat?
Pues a partir de demà. A partir de demà ja comencem a treballar per aquests 6 mesos a tope i tenen que ser molt... Noves reines... President, no, tu repetixes? No, jo repetix també. Vale. Tenim aquests 6 mesos ahí a tope i bueno... I a esperar, ja tenim el projecte nou i a disfrutar-ho tots. Molt bé, pues a gaudir, Marc, Telmo, José Manuel, Nacho, ahí está, qué felicitat. Julián Toledo, que aquest any a més ha compartit presidència, crec, amb el seu fill, amb Nacho Toledo, i per tant m'imagino que serà més feliç encara que mai. José Manuel Prieto, ja anem acabant, ja anem ultimant aquest directe, però abans d'acabar, bueno, jo volia saber també un poc també la mateixa pregunta que li ha fet José Vicenç a Julián Toledo, però ja a nivell Gandia. Quina és la fulla de ruta a partir d'ara? Bueno, dèiem recuperació emocional. Aquest component de recuperació emocional crec que l'hem encetat i en aquest sentit el renàixer d'un poble, que és aquesta metàfora del foc, serà prova pilot del que puga ser, per exemple, la Fira i Festes. Ja veurem com podem fer Fira i Festes, no d'una forma normal, no d'una forma com la coneixíem, però ens hem de marcar ja determinades fites de tornada progressiva a la vida, al que havíem perdut en l'etapa del confinament, que va ser duríssima, i en la plena pandèmia, quan encara no teníem aquesta seguretat de la vacunació, com deia abans el regidor. Però el més important és que comencem l'etapa de la recuperació econòmica de la ciutat, de les oportunitats, de les inversions. Imagineu-se com queda una ciutat mitjana com Gandia en aquesta ambició que tenim els gandians, en aquesta capacitat de lideratge d'una capital després d'una pandèmia. Necessita de l'impuls, i ahí estem les administracions. Impuls econòmic, impuls social, inversions, oportunitats. Eixos són els eixos. I ahí anem a centrar tots els esforços que vos he de dir que van a ser moltíssims. Esta setmana donarem algunes pincellades per a començar a veure realitats que vagin directament a la millora de tota la ciutat, de tots els nostres ciutadans. I ens anem a deixar la pell en això. Venen mesos apassionants. Jo vull veure totes les etapes difícils com oportunitats, igual que les han vist els fallers i les falleres i han construït des de l'adversitat. També les societats ens construïm des de les adversitats. I després d'aquesta gran adversitat, crec que Gandia mereix la millor etapa. I això és el que anem a intentar garantir, obrir, en companyia de tots, perquè d'una forma unida, junts, és com sempre inici de les adversitats. Pues esperem que així siga i que Gandia comenci també a renaixer, com bé dius. I, bueno, i la demostració clara és la tenim ahí al voltant del cantó, com sol dir-se, a la volta de l'esquina, com és, i ja Fira i Festes, que a més també podrem viure en primera persona molt, molt, molt proper d'ací. No vull molestar-vos massa bé, tampoc, perquè a més m'imagino que també tindreu una agenda apretada amb moltes falles, amb moltes visites a acabar de fer i també a disfrutar un poquet de les vostres falles. Però bueno, jo no voldria acabar sense, bueno, pues, fer aquest xicotet de sum. Nacho Arnau, t'ha tocat, és el moment. Bueno, com has viscut tu a nivell personal? Ja no a nivell de xidoria, a nivell personal. Com has viscut? Sabem que també eres ben faller. Conta'm, com has viscut les falles? Pues ho he viscut d'una manera distinta o diferent a altres anys. He pogut participar dels actes que organitzava la Junta, la Federació de Falles. La veritat que he sentit una gran emoció i ho hem parlat estos dies en Telmo. El dia de la crida per a mi va ser jo crec que per a tot el món, no? Va ser una emoció que jo, des que soc ben xicotet, que eixim en les falles, igual que Telmo o Prieto, jo no ho havia sentit mai. I tinc que reconèixer que va ser algo emocionant. Ahí és quan mos van donar compte que efectivament, com dia l'alcalde, Gandia, la gent necessitava, era algo emocional, necessitava recuperar-se, retrobar-se i estar en la festa, i les falleres majors i gent que van tindre al Palau Ducal va ser veritablement emocionant. Jo ho he passat molt bé, hem disfrutat, he pogut comprovar ja que les comissions han acomplit en allò que havien pactat en elles, que simplement era que s'acompliren les normes de seguretat, les normes sanitàries, i la veritat que tots els actes que hem fet d'una manera distinta i s'han organitzat en l'ajuda de l'Ajuntament per a la Federació de Falles, crec que han discurrit bé, no hem tingut cap incident destacable. I bueno, crec que hem de donar l'enhorabona a totes les comissions. Crec que per a elles no ha sigut fàcil, perquè plantejar unes falles tan atípiques no és mai fàcil, i crec que la resposta de totes les falles, i així està Telmo, que ho pot dir, crec que ha sigut sensacional. Entonces, donar l'enhorabona a tots, també a la ciutadania. La ciutadania ens hem donat compte que també tenia ganes de sortir al carrer, que també tenia ganes de celebrar, i esperem, i aquest desig que jo he dit, que és més un desig, potser, però espero que siga realitat, que el 2022
siga molt millor i puguem celebrar unes falles en un poquet més de normalitat que aquestes. Ojalá així no siga. I la demostració també està en el que estem vivint ara mateix a la plaça Major, les ganes de festa que no tenia la gent, les ganes de gaudir i, a més, amb responsabilitat, perquè en els planos que estem veient a la televisió és que vegem que tot el món està complint amb la mascareta, està complint amb el gaudir amb responsabilitat. I jo crec que és una gran demostració i, com dèiem al principi, gran exemple de que es poden viure unes festes, unes falles i també ser responsables i convivir amb el que ens ha tocat viure, que és esta pandèmia. Telmo Gadea, president de la Federació de Falles. Ja per acabar, també, un poc, eixa també, replegant eixa pregunta que li fem també a Julián i a José Manuel. Ara què? A partir de demà, 6 de setembre, comença ja la 21-22? Sí, efectivament. A partir de demà comencem, com vam pactar en les falles, un nou exercici. Però, si me permetiu, sí, clar. Estes falles no han sigut possibles gràcies al president de la Junta o a l'alcalde o al regidor. Han sigut possibles a tota aquesta gent, tots els pares, les mares, les xiquetes, els fallers i falleres que han dit fa calor, ens dona igual, ens tenim que arreglar un vestit, ens dona igual, farem l'esforç de pagar-ho. Tota la gent que ha sigut positiva en contra negativa. I gràcies a ells tenim falles. Gràcies als músics que, passant moltíssima calor, han estat tocant els seus instruments. Tota aquesta gent que ha creat en comptes de destruir és la que ha fet possible les falles en setembre. I per ells, avui hem cremat, i per ells demà comencem un nou exercici. L'exercici 21-22 comença demà dilluns. Comencem en una setmana que ja us puc anunciar que serà frenètica de notícies, frenètica d'actes, i no pararà fins al dia 19 de març del 2022. Però si ho podem fer, no és per els que estem així, és per tota la gent que s'ha esforçat, músics, empleats de la neteja, policies locals, ambulàncies, tota la gent que el seu temps d'esbarxo i de vacacions del mes d'agost l'ha dedicat en una setmana a preparar totes les falles. Als professionals, a la restauració, a l'hostaleria, tota aquesta gent que ha dit estem en falles, anem a complir, anem a per elles i el dia següent començarem un exercici nou. I a ells, des d'este humil president, no puc deixar de rendir-los homenatge. Des de la fallera més humil fins a la fallera major de Gandia. Tots són els protagonistes d'enguany, nosaltres no. Impressionant i boniques paraules dedicades precisament, com bé diu Telmo Gadea, no? A tots i totes el que han fet possibles aquestes falles 2020-2021, o diguen-li com vostès consideren. 5 de setembre, ja està pràcticament acabat de cremar el monument faller de la plaça del Mercat, ja està pràcticament acabat, per tant, este exercici faller tan estrany, tan atípic. Poden dir-lo com vostès vulguin, però el que sí que ha sigut és un exercici faller emocionant en moltíssims aspectes. Ha sigut un exercici faller històric, això no, ningú crec que té dubte, i ha sigut un exercici faller en el que, sobretot, i com bé deia Nacho Arnau, en la crida, a tots ens va posar la llagrimeta en els ulls, a tots ens va posar la pell de gallina increïble. José Manuel Prieto, alcalde de Gandia, moltíssimes gràcies per estar així, per poder comentar esta falla i esta crema, volia dir, i per tancar, no, aquest exercici junta Telesafor. Gràcies a vosaltres perquè sou també imprescindibles per a poder arribar a gent que no pot estar en el carrer, no pot eixir de casa i que, bueno, també pot seguir de manera telemàtica tot el que hem fet. Ja sabeu que ha hagut actes on l'aforament no permetia que les persones pogueren acudir i passarà en els propers mesos amb els actes públics de la ciutat i esteu ahí els mitjans per a poder transmetre el que passa a Gandia. Ja sabeu que per a nosaltres, evidentment, és un plaer tindre esta vista tan privilegiada. Estem treballant, però jo per a mi estic més disfrutant que treballant. Nacho Arnau, regidor de Falles, també, com deia, moltíssimes gràcies per viure amb nosaltres este últim acte de l'exercici faller. Pues gràcies a vosaltres i, bueno, fer extensibles les paraules que dia Telmo, a tots els dispositius, a tots els dispositius que han estat treballant aquests dies, tant de policia, protecció civil, serveis bàsics, un fum d'operaris que treballen per a que tot això pues, isca bé. I és veritat, Telmo ho ha dit, la veritat és que no és el triomf de ningú dels que estem així, sinó és el triomf de la ciutadania, dels fallers, perquè efectivament hi vaig a fer
ferme eco o agarrar les paraules de Telmo, que está diciendo estos días, y es yes we come, así que ese podía y se hizo, y espere que la nit acabe bé, y si desde luego esta nit acabe bé, la verdad que todo habrá sigut un èxit, y dona la enhorabona, la verdad, a todos que han participado de la festa de una manera responsable y cumplint totes les normes. No vull ni imaginar-me el trencaclosques que hauràs viscut, Nacho Arnau, a part de com a regidor de Falles, com a regidor de Seguretat Ciutadana. Una bogeria, estic seguríssim. Sí, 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 perquè és tindre un poquet el cor partit, no? Perquè com a responsable de policia, pues, els falleros també me demanen tres coses, com a delegat de Falles ho tinc que mediar ahí, y bueno, un poquito de mano derecha, un poquito de mano izquierda, pero eso siempre lo he tenido y lo seguiré teniendo, y bueno, pero todo raonant-se, y la verdad que las reuniones que van tindre la federación, en Telmo, en la ejecutiva, en el president, siempre han sigut positives, sempre ha sigut per sumar, per aconseguir que això es portara endavant, s'ha portat endavant, i per això pues, tenim que estar, la veritat, contents de que hem pogut. I jo ve a cremar la falla, i la veritat que estava emocionant-me perquè dic, s'ha acabat, ho hem pogut fer, i ho hem pogut fer, crec que en normalitat, i avant, avant, i demà un cicle nou, i a treballar, i ja està, sense cap problema. I avant, efectivament. Telmo Gadea, president de la Federació de Falles, també. Igual que els altres, no? Moltíssimes gràcies per estar així, no? En este acte. Bueno, igual que tots els altres dies també. Moltes gràcies per sempre comptar amb Telesafor també per a la vostra Federació de Falles. Al contrari, mireu, els mitjans de comunicació, si feu falta en algun moment, eren este. Val? Sempre feu falta, sempre és imprescindible la seva tasca, no? Però enguany era necessària com l'àvia, i no, mai millor dit, no? Perquè, si no, moltíssima gent, la meva pròpia família, els meus sogres, els meus pares, ho han vist tot per la tele, perquè realment no n'hi havia aforament per a tots, no? Així que jo no puc donar-nos més que les gràcies, desitjar que la gent se ho hagi passat bé. Jo ara, no sé si, normalment quan acabem les falles, anem a la Pasqua i anem buscant l'estiu. Ara anirem buscant a la tardor i a buscar el Nadal, però bueno, sí, mira, són aquestes coses que el destí mos tenia guardades, però al final les falles ahí estan. Ha passat una pandèmia i hem tornat. I ara l'important és continuar estant ahí, no desaparèixer. Seguir sempre fidels a la nostra tradició valenciana i que en les falles no s'acabem mai. Efectivament. Pues moltíssimes gràcies a tots. Anem acabant ja este directe. No voldria acabar jo sense oblidar-nos també de les empreses, no? Que també han ajudat a Telesafor a que puguem estar en totes les cases que no podien, de les persones que no podien estar en els actes. Empreses com, per exemple, Talleres Joaquín Crespo, que porta més de 25 anys oferint qualitat i serveis, i que, anem a veure, que si tenen el cotxe un poc averiat, jo crec que no n'hi ha millor taller que Joaquín Crespo, que a més vos donen un vehicle de cortesia. O també, com anem a pensar en les falles sense pensar en la barraca fallera. Per fi ha arribat el moment i hem viscut aquestes falles amb moltes emocions. 50 anys d'experiència que t'ofereix la tenda d'indumentària per excel·lència en dia, la barraca fallera, en el carrer Sant Francesc de Borja, número 65. José Vicenç, que ja no queda ni una sola flama, ni una mínima flama ahí darrere de tu. La veritat és que no, només queda fum, molt de fum, és el que podem veure en imatges en directe a Telesafor. Queda ja apenes cendres que s'emporten de record les reines de la comissió de la falla de plaça del Mercat. Jo crec que és el símbol de que això ha acabat, són les 11:05 de la nit en directe. Recordem, per streaming telesafor.com, anem a posar ja el punt i final des del peu de falla, bueno, lo que era la falla, unes falles atípiques, però hem gaudit moltíssim, un poquet de calor, això sí, però per supost van a ser les falles de la història, unes falles que recordarem tota la vida, de segur que passarà de pares a nets, que serà una anècdota que espere que siga i se quede ahí com una anècdota per a sempre. Nosaltres jo crec que ja no podem dir res més des d'ací, des d'este punt en directe. Tenim els bombers ja apagant una mínima flama que llasga i ja ho deixem per esta nit. Això sí, el proper any, d'ací uns mesos, sis en concret, tornem ací en directe a Telesafor i les falles, Marc. Adeu, bona nit. Així és, José Vicenç, una forta abraçada a totes les persones que han viscut amb nosaltres estes falles, ja no sols avui, sinó des del dia 1 amb la crida, amb totes les mascletades. No ens oblidem que hem fet també
per primera vegada després de molt de temps les mascletalls de Gandia en directe també per Telesafor, en la crida, en els premis, en l'ofrena, avui amb la crema, hem volgut sempre estar del vostre costat, de les persones que no podien estar així per el motiu que fora. Ens ho deia José Vicenç al principi, moltes persones estaven a l'Hospital de Gandia ara mateixa posant Telesafor per poder veure una crema que este any no hauria pogut ser. Moltes gràcies a vostès, perquè sense vostès ja vos dic que això no seria possible. En este 19 de març ens despedim. Fins a la pròxima. Una forta abraçada. ¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta además de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Aulas y vehículos siempre desinfectadas y libres de COVID. Autoescuela Marcos, Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. Gandhi Bebé, tienda especializada en el equipamiento de los bebés con más de 30 años de experiencia en el sector.
Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde. Seat León e-Hybrid es otra historia. It's just a thing of beauty. La Barraca Fallera celebra el seu 50 aniversari. 50 anys d'experiència i tradició al costat de les falles, festes de pobles i grups de dansa. 50 anys vestint indumentària regional, oferint els millors productes dels millors artesans. I enguany, a més d'oferir unes increïbles promocions, obrim el nou espai de nòvies, Lilian Segre, amb la millor moda nupcial del grup Rosa Clara, Aire Barcelona, Alma Novias, Luna Novias i Adriana Alier. Descobrís tot un món d'indumentària i de nòvies al carrer Sant Francesc de Borja, 65, de Gandia. Farmacia 24 horas, Gandhi Bebé, La Barraca Fallera, Autoescuela Marcos, Grace Moda y Servicios y Automóviles SEAT en Gandía han patrocinado este directe.